hem d'aprofitar d'avui al 8 de març tots els dies per explicar a una gent que jo crec que no hi ha cap persona que pugui estar a favor que un home i una dona cobrin diferent. Per tant, és una mobilització, la del dia 8, que ha de ser un èxit de mobilització en tots els sentits, aturant les 2 hores, mobilitzant-se, fent actes, perquè de veritat puguem doncs, forçar la situació, perquè aquesta realitat de que una dona cobri aproximadament un 25% menys que un home, doncs no pot passar. O no pot passar que casualment puguem tindre les aules de les universitats amb certes carreres plenes de dones i quan aquestes carreres es transformen en llocs de treball ens trobem homes, com és en casos de moltes feines doncs, directives en l'àmbit econòmic o empresarial. Per tant, tenim una bretxa laboral que no només és una bretxa salarial, és una bretxa directiva, és una bretxa que també té assetjament laboral, és una bretxa de carrera professional, és un conjunt d'una bretxa laboral que cal denunciar, que cal erradicar. Nosaltres creiem que això només es pot solucionar amb lleis clares i dures que obliguin. I hem vist l'exemple de la llei d'igualtat, té coses bones i dolentes. Allà on la llei d'igualtat ha estat eficaç és on veritablement s'ha imposat que hi hagués la igualtat. Allà on s'ha deixat en mans de les empreses, la bretxa laboral no s'ha solucionat. Per tant, el que cal és una revisió en profunditat de la llei, un canvi de llei, perquè veritablement s'obligui. Hi ha altres països d'Europa que ho estan situant i jo crec que, doncs, que l'Estat espanyol també hauria de ser pioner. I creiem que hi ha conscienciació suficient en aquest moment del conjunt de la societat perquè tothom sumem. Jo crec que aquesta vaga no va contra les empreses, aquesta vaga va de sumar tothom i jo crec que les persones directives de les empreses doncs, també han de ser sensibles amb aquesta realitat.